Buenas tardes a todos. Buenas tardes a todas. Gracias por haber aceptado la invitación que el Órgano Penal nos ha hecho llegar. Porque creo que esta tarde es una tarde importante, ya que tenemos que escuchar a quienes nos van a informar sobre un tema que de cara al futuro, de cara al pasado y de cara al presente, es evidentemente uno de los temas de nuestra historia de máxima actualidad. Por nuestra parte, solo decir que en un día como hoy, donde se celebra la fiesta del libro, nos encontramos, yo creo que totalmente satisfechos de comprobar que la gente tiene ganas de escuchar, que todos tenemos ganas de saber. Y como quienes están aquí en la mesa son personas que nos pueden informar sobre aquello que necesitamos, es por lo que realmente queremos de manera inmediata cederle a ellos la palabra, que son los protagonistas. Tiene la palabra José Ramón Sivilla. Gracias. No sé si ahora. Bueno, en primer lloc, donar-les les gràcies a tots vostès per estar així en nosaltres i per suposar a l'Órgan Penal. Este acte l'hem organitzat conjuntament l'Órgan Penal, entitat centenària, bueno, més que centenària, no?, en la defensa dels interessos valencians de tot tipus, cultural, lingüístics, econòmics i per supost jurídics. Perquè si nosaltres estem així és perquè el primer president de l'Órgan Penal, Felip Picueta, tenia molt clar que nostra institució deriva directament de nostra història, dels nostres punts, quan ens donarà Jaume I, que ens configura com un regne independent. Dic independent perquè en realitat la nostra vinculació en la resta de la Corona d'Aragó era per la comarca, perquè nosaltres teníem lleis pròpies diferents a altres territoris. Entonces, en aquest moment, per a nosaltres és molt important conèixer quina és la posició davant de la recuperació del dret civil valencià de tots els partits polítics. Recordem que estem el dia 23, Sant Jordi, antic patró del Regne de València, i d'ací a 2 dies rememorem, que no celebrem, en tot cas commemorem, la pèrdua definitiva dels furs, la pèrdua de nostra independència política, de nostra personalitat i moltes altres coses que tots sabem i dels que avui parlarem. L'objectiu d'esta xerrada és conèixer en definitiva la rellevància que té per als valencians conèixer el que és el nostre cos jurídic polític i sobretot el posicionament dels diferents partits davant d'aquest tema. Nosaltres, esta setmana, anem a fer diferents actes en el conjunt del territori valencià i en ànim de conèixer la posició de tots els partits polítics. Este acte, que Isabel Bonich va tindre el plaer de contar amb nosaltres, ja és una figura més important que partits que fan així, la idea inicial era fer un debat en un representant qualificat de Ciudadanos. Per què? Perquè en definitiva ara mateix hi ha 5 grups polítics en les Corts Valencianes i la nostra intenció última d'aquest acte i el que anem a fer en els següents dies és un posicionament clar a favor de la recuperació de la nostra competència per a tornar a tindre aquestes lleis que teníem fins fa 2 anys, que ens van permetre per fi disfrutar del que ja teníem. És a dir, nosaltres teníem en el seu moment un dret històric en el sentit de vigent i en el seu moment el més modern que hi havia en el conjunt d'Espanya, de la península ibèrica, i durant 8 anys tornarem a tindre drets civils. Els valencians hem tingut durant 8 anys, en gran mida, gràcies al Partit Popular, no tinc por en dir-ho, hem recuperat aquest dret, però no hem perdut. Els valencians que han tingut relacions jurídiques durant la vigència d'aquestes lleis, però només per aquestes lleis, són quasi 300.000 valencians. És a dir, estem parlant d'un dret viu, però el que volem és que sigui per a tots i prompte. Han passat ja 2 anys i estem esperant encara, no? I això és un poquet, al final, el leitmotiv d'aquest acte. L'estructura, si vos pareix, us la comenté ja, és parlar en primer lloc José Bonet, ell és catedràtic de processal, ha estudiat el tema, és vicepresident dels juristes valencians i, bàsicament, comentarà breument el context històric, legislatiu i la situació en funció de recursos, etc. Després, durant un quart d'hora, si vos pareix,
serà intentar donar resposta després a les preguntes que puguem plantejar després del pressupost Isabel Bonich, en el sentit que vulgui. Bueno, n'hi ha que dir, en primer lloc, que Isabel Bonich és abogada, té una gran formació jurídica, va estudiar en la Jaume I, en Premi Extraordinari de Carrera, és a dir, sap de lo que parla, además ha gobernat i coneix perfectament el tema. He de dir que dels líders polítics que ens hem reunit en ells per explicar-li la problemàtica del dret civil valencià és dels dos que millor ha comprès la situació, que millor comprèn la dificultat que pugui tindre, però que té molt clar que és molt important recuperar-ho prompte. Entonces, bueno, moltes voltes quan parles d'algun tema és complicat, no? Però és molt important al final donar resposta als problemes quan se plantegen. I aquest és un greu problema dels valencians. I després, jo un quart d'hora també, pot ser que menys, és que res per a comentar què és el que hem fet des de l'associació. Si vos pareix, després parlem 5-10 minuts nosaltres i passarem en torn a vostres preguntes. Seran per escrit i us plegaria que estigueu només relacionats en el dret civil valencià, perquè si no d'alguna manera se difon el missatge i la idea és centrar en el que ara mateix ens preocupa, que vos recorde que és una de les grans senyals d'identitats dels valencians, la senyera, la llengua, però al final si no n'hi ha curs, si no n'hi ha estatut d'autonomia, doncs no són valencians, són altra cosa. O sigui, el que ens diferencia de la resta, o ens identifica, o ens personalitza, precisament és que tenim un estatut d'autonomia. I ara mateix, precisament, el dret civil valencià és de les coses que ens fan ser nacionalitat històrica després de l'estatut, que, bueno, tots vosaltres sabeu que no ho sabem. I sense més, passaré la paraula a en Josep Navarro. Gràcies. Moltes gràcies, Isabel Bonich, presidenta del Partit Popular, dignes autoritats, president de l'Ordre Penal, vicepresident, companys acadèmics de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, amics i amigues tots. Jo tinc que començar parlant i agraint a l'Ordre Penal l'haver organitzat este acte que és coherent en la seva llarga història, però no per això no n'hi ha que agrair. Desgraciadament, per a parlar de dret civil valencià tenim que remuntar-nos 3 segles enrere. És una desgràcia que tenim els valencians, però així és. Saben vostès, tots saben, no vaig a dir coses noves que no són ben conegudes, que València ha sigut per dir-ho d'alguna forma, entitat territorial autònoma des de molt antic. Fins i tot, si podem remuntar, si hi ha especialistes en la matèria, podem remuntar-nos fins i tot abans de Jaume I. Però en qualsevol dels casos, ja en època de reconquesta, els valencians podien compartir monarca en alguns actes, però el ben cert és que teníem una organització política i jurídica independent i pròpia. I això va ser la voluntat clara del rei Jaume quan va fundar el Regne de València en aquest moment. El dret foral s'entén en aquest context. El dret foral és això, és les normes que organitzen un regne independent. Insisteix que encara que puguem compartir monarca en alguns altres, però el regne independent això implicava una organització política, una organització jurisdiccional, una forma de regular les relacions jurídiques, comercials, socials, privades completa. Els furs de València arribaren a ser fins a 5.000 furs aproximadament, el qual significava que tenia una clara forma organitzada important. Bé, i això és el dret foral. A partir d'ahir, en 1707, com tots saben, en la famosa batalla d'Almansa el 25 d'abril, que després, un poquet més tard, uns mesos més tard, va ser ja eficaç els famosos decrets de nova planta, va derogar-se el dret foral, va derogar-se la independència i, com ja ha comentat José Ramón, van perdre per la nostra, entre altres coses, la nostra forma d'organitzar-nos de forma particular, independent. A partir d'ahir el dret foral no existeix. En l'estatut se parlarà del dret foral, se parlarà del que se vulgui del dret foral civil valencià, però el dret foral acaba en 1707. A partir d'ahir no hi ha dret foral, el que hi ha és història de dret, que té algun component foral. I també hi ha que dir-ho, perquè la sentència constitucional
diguem que s'aparten un poc de la realitat, en la meva opinió, però que també poden derogar els costums, no es derogar solament des del positiu. El Felip V va derogar també els costums. No? I si no era suficient, després el Codi Civil, el 1479, si no recordo mal, també torna a derogar els costums. Vull dir que els costums els tenim derogats per duplicats, per dir-ho d'alguna forma. Bé, doncs a partir d'ahí tenim uns segles de dret comú. Quan se parla de dret comú és una forma eufemística de parlar, perquè el dret comú era dret castellà, perquè el dret comú fins a la compilació posterior no teníem un dret civil, diguem, espanyol, era dret castellà. Això també n'hi ha que dir-ho clar. Quan se deroguen les lleis valencians no s'introdueix el dret espanyol, s'introdueix el dret castellà i no és exactament el mateix. És semblant, però no és exactament el mateix. Això n'hi ha que dir-ho clar. Entonces, bueno, nosaltres hem instituït, bé, i va passant el temps, diuen que, com clar, el dret civil en aquell moment és castellà i en valencià tots venen del dret romà, òbviament, les diferències no eren tantes. I alguns diuen que era semblant i tal, i que nosaltres no estàvem acostumats i no notarem molt la diferència. El cert és que s'acostumem a ell, fins i tot s'oblidem del dret civil valencià, passen els segles i van passant. En 1800, en la compilació espanyola, també hi ha episodis interessants perquè no se nos convida a participar en la compilació del dret comú, en aquell moment del Codi Civil. Com el ministre era gallec, o convida el seu amic gallec, i això sí que tenen compilació de dret civil, per fer d'una conjuntura concreta. El qual és curiós. Així tot, si llegim la pròpia llei de dret civil gallec, reconeix que era un dret fragmentari, un dret pràcticament 4 cosetes que repleguen i les incorporen. Nosaltres no oblidem, tenim una compilació que organitzava un estat independent, en tot el conjunt de normes que organitzava tota la vida social, política, econòmica, de tota classe. Nosaltres teníem els furs més importants, i possiblement per això, perquè teníem els furs més importants de l'època, possiblement, no vaig a comparar-ho en altres, però possiblement això va ser una de les raons per la que no se mos tornà, entre altres coses. Bé, arriba la democràcia i bé, s'obrin expectatives i pareix que ja anem a recuperar un poc, se va rehabilitar i s'agravi comparatiu, perquè no oblidem que se mos abolien els furs alegant una pretesa uniformitat, però aquesta uniformitat se pretén quan després en altres territoris no passa així, o si passa se tornen, o no té la mateixa intensitat. Per tant, no se pot afirmar cap uniformitat quan en realitat el mateix que està alegant la uniformitat està tractant de forma desigual en altres territoris. Ens referim concretament ara als més immediats, a Aragó i Catalunya i Balears, però podria ser extrapolable a altres llocs. Bé, ve la democràcia, com dic, i s'obrin les expectatives i parcialment recuperem coses importants. No hi ha que oblidar que els furs era una organització tant de l'àmbit públic com de l'àmbit privat. En l'àmbit públic ben adaptat, en matisos diferents, però d'alguna forma recuperem l'autogovern polític. Tenim la Generalitat, tenim les Corts, tenim el president de la Generalitat, etc., institucions polítiques, i tenim també competència legislativa en matèria de dret públic, per dir-ho d'alguna forma, o en alguna matèria de dret públic. El problema es planteja en la qüestió de dret privat, perquè ve la redacció de la Constitució espanyola, de l'article 149.8, concretament, i ahí el que diu és que tenen competències de l'estat espanyol de civil llevat d'allò on els territoris on existira, algo així, on existira dret foral. Clar, i ahí està el problema. En València existeix el dret foral? Home, existeix, el que no està vigent, òbviament, però existir, encara que siga com dret històric, ha existit. Ahí tenim uns tomos importants del dret foral, tenim una història, fins i tot tenim algunes costums que, a pesar de la seva derogació expressa, ja dic, per tots vegades,
com a mínim, s'han derogat. No obstant, pareix que se mantenen en alguns àmbits de caràcter agrícola i no sé què, doncs bueno, algo tenim, no? Encara que fora com a dret històric. El problema ve quan anem a interpretar aquest precepte. Clar, aquest precepte, al final, el Constitucional ja en la primera sentència de 1992, que és una sentència que no se li ha donat molta importància, però és l'origen dels mals, el que ve a fer és, encara que en el seu moment inicial, o interdictum, vol dir de pas, no com a pronunciament central, però sí com a argument, diu que existents és igual a vigent. És a dir, que si en el moment d'entrar en vigor de la Constitució, que va ser l'any 1978, no tenim vigent un dret foral, doncs no és existent en el terme de la Constitució, per tant no tenim dret. Clar, fa una interpretació literal del Tribunal Constitucional, això ho fan en l'any 92, podríem parlar més d'esta sentència en el 92, perquè realment la llei aquella que se va impugnar va ser declarada parcialment inconstitucional i, a més, en la meva opinió, era més inconstitucional encara del que va dir el Tribunal Constitucional, perquè entra a regular qüestions processals, entra a regular qüestions de competència de contenciós administratiu, que òbviament no són competència d'una llei valenciana, però això era una qüestió que no tenia res a veure en la competència, diguem, legislativa de la comunitat autònoma que era doncs, en l'àmbit d'ICE, jo, en la meva opinió, aquesta sentència se queda curta, però després en el tema del dret civil valencià fa una interpretació molt restrictiva, molt centralista, en definitiva. I lamentablement aquesta sentència que se dicta en el context d'una llei en el primer text de l'Estatut, diguem que després, en l'any 2006, governant el Partit Popular, diguem que s'intenta rehabilitar aquesta situació. I ve la reforma de l'Estatut de 2006 i ahí és on s'introdueix i se fica, diguem, el pes important, almenys, si no recordo mal, 7 o 8 artículs relatius i que fan menció al dret civil valencià d'una forma clara, a més, tractant-lo com un element identitari de la comunitat valenciana, no solament la llengua, la cultura, que són importants, també el dret civil com a element identitari i com a element que defineix la comunitat valenciana com nacionalitat històrica. Això és una qüestió molt important. El ben cert és que confiem en aquesta reforma, una reforma aprovada per tots els valencians de forma majoritària, per tots els espanyols, això n'hi ha que dir-ho, per tots els espanyols, perquè com a llei orgànica que és, se ratifica en l'estat espanyol, en tots els grups polítics, dona clarament la competència del dret civil i, òbviament, el govern valencià en aquell moment exerceix la competència raonablement en 4 lleis. La llei de règim econòmic matrimonial, la llei de custòdia compartida, la llei d'unió de fets i, per últim, la llei de relacions agràries, que aquesta és la que no s'impugna per allò de que valencians, com som un llaurarets i tot això, ja se dediquem a de costum i com ja el Tribunal Constitucional havia dit, bueno, això sí que hi ha costum i tal, doncs això no la toquem. Ahí en aquesta llei haguem ficat qualsevol cosa, probablement no l'haguem tocat. Això pot ser una tècnica per a mantenir el dret valencià. Diguem, llei agrícola, ja hi de tot. I todavía no me la toquem. És increïble. Bueno, el ben cert és que la llei de règim econòmic matrimonial va ser impugnada pel govern en aquell moment espanyol, el famós Rodríguez Zapatero, la segona també, i el més lamentable, el que és inexplicable, el que els valencians no acabem d'entendre, quan coneixíem els polítics valencians que havien promulgat les pròpies lleis i que el seu propi partit se les impugnaren després en Madrid, en l'any 2011, en el govern de Mariano Rajoy, on presenten un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei d'unió de fets en el 2011. En fi, se pot parlar molt sobre aquestes qüestions. La primera impugnació, en la meva opinió, des d'un punt de vista tècnic, això ja no en qüestió de fons, tenia que haver sigut inadmitida clarament, perquè se dona una clara inadmissió per extemporània del recurs, perquè primer s'impugnen solament determinats preceptes i després, passats els 3 mesos d'impugnació i en la pròrroga que és per a resoldre discrepàncies, resulta que s'amplien i se presenta el recurs a tota la llei, per tant, siguent causa d'inadmissió, i el més curiós és que el Tribunal Constitucional estima la causa d'inadmissió, però després, al final,
ens anul·la tota la llei, perquè el que diu és no se poden impugnar els altres preceptes, però sí la causa que s'ha ampliat. I aquest és l'error que comete. Bueno, no sé si error o, en fi, culpable o inculpable, però el que fa el Tribunal Constitucional és que impugna, o sigui, admitís l'al·legació de la Generalitat Valenciana dient que és extemporani, però no inadmitís la causa que també era extemporània. No, pots impugnar els altres preceptes, però la causa que és nova, això sí que te l'admitís. I per aquesta via me carregue tota la llei. Algo increïble del Tribunal Constitucional en aquest cas. Però bueno, això és una qüestió tècnica, perquè després les altres dos sí que se presenten bé i ahí no hi ha res que dir. I al final el problema és que la causa de l'anul·lació i de la inconstitucionalitat és que no tenim competències. I el motiu per què no tenim competències és perquè no teníem dret foral en el moment d'entrada de la Constitució, per avantatges històrics, per arbitrarietat del rei no sé qui, del rei Felip V, perquè després el ministre de la llei no ens convida, i per una sèrie de qüestions que al final el que fa el Tribunal Constitucional és fer una lectura que és acceptable, formalista, però possible, però és una llei que el que ve al final és a donar carta de naturalesa a l'arbitrarietat i a la injustícia de la força i al dret de conquesta. En lloc de rehabilitar agravis comparatius, en lloc de no sé, de recuperar i donar cos a la democràcia, el que fa és que manté la vigència i l'efecte dels decrets de nova planta famosos. I en això estem. I a partir d'ahí, què és el que podem fer? Pensem els valencians, per almenys com a associació, pensem que tenim raons sobrades per a poder reivindicar aquesta qüestió, que creiem una raó de justícia, tenim raons històriques, tenim raons de justícia, tenim fins i tot raons socials, perquè pensem que és un element identitari, és un element de cohesió dels valencians, i sobretot tenim raons pràctiques, perquè quina millor manera de regular les qüestions privades nostres que per nosaltres mateixos. Podem fer pitjor o millor, però nosaltres som els que ens coneguem, sabem què és el que podem fer. Després ja és que els nostres representants ja li donem el manament i que ens regulen. I si no ens agrada ho canviarem, però ho farem nosaltres, que som els que coneguem el tema. El problema està, què podem fer? Davant de tot això, podem confiar en que el Tribunal Constitucional canvi la seva doctrina. No pareix que siga una solució viable. Podem, no sé, confiar en les tècniques de regulació indirecta, allò de regular la infància, i ahir estem regulant, gràcies a que podem regular la infància, estem regulant qüestió de dret civil. El Tribunal Constitucional també ho està laminant en la seva doctrina formalista i centralista. I al final no ens queda més que la reforma constitucional, és l'única possibilitat que tenim. Si el Tribunal Constitucional no interpreta conforme als valors democràtics i conforme a la llibertat i rehabilitant els drets històrics, tindrem que canviar la Constitució, perquè al final la Constitució és el nostre marc normatiu i té que ser de tots. A partir d'ahí, l'únic que ens queda és confiar en que els nostres polítics siguin capaços d'alcançar acords. Nosaltres ja a partir d'ahí no podem fer res més, és que confiar en els nostres polítics, i per això l'associació està treballant en aquest sentit. Confiar en persones com Isabel Bonig, que segur que té sensibilitat i que coneix el tema i que va a pelear la qüestió, i a veure si m'ho fan cas en Madrid. I ja no puc dir res més. Moltes gràcies. Bona vesprà, gràcies per estar avui un dilluns així a les 7:30 en aquest edifici històric de la seu de l'Honorat Pere, estar així escoltant les opinions, en aquest cas del Partit Popular, sobre el dret civil valencià. Agrair-li a Enric Esteve com a president de l'Honorat Penal sempre que ens seguís i ens deixa i ens obri les portes, i a l'Associació de Juristes Valencians, tant a José Bonet com a José Ramon Xirivella, la seva implicació i la seva... En fi, que ens hagin convidat i hagin pensat en el Partit Popular per a defensar una cosa que per nosaltres defensar una cosa que és important i que sempre ha estat al costat i recolzant.
Dia José Ramon al principi que les preguntes es farien per escrit, que si podia ser tot relacionat amb el tema d'avui, que és el dret civil valencià, però qualsevol altra qüestió política, no política, que vostès vulguin plantejar, la plantegen. Soc la presidenta del Partit Popular i el Partit Popular té molts errors. Últimament pareix que siguem els causants de tots els mals de la comunitat i d'Espanya. D'alguns serem responsables, d'altres no. Però, de moment crec que ni de la beca esa del senyor Rejón. Però vamos, també ser del Partit Popular el que passa, el que fa és que estem acostumats a respondre absolutament de tot. Nosaltres donem la cara en qüestions més fàcils i més còmodes i en altres qüestions que no són tan fàcils. Altres s'amaguen, nosaltres no ens amaguem. És que sense cap problema si després algú vol plantejar alguna altra qüestió o suggerència. Per què és important? Jo procuraré cenyir-me als 15 minuts i no repetir el que ha dit José Bonet i a més estan així dos estudiosos del dret, catedràtics, seria un atreviment de la meva part entrar en les qüestions jurídiques. Jo crec que és més en una visió política i què és el que podem fer els valencians per a recuperar el nostre dret civil valencià. Per què és important el dret civil valencià? És important perquè el dret civil regula les relacions entre les persones a peu d'igualtat. Regula el dret civil, el dret privat, per antonomàsia, regula les relacions del matrimoni. No són les relacions econòmiques matrimonials, importantíssimes, tot el món s'oblida, després quan hi ha problemes tot el món se'n recorda que no va fer capitulacions o no va arreglar les coses, que encara avui. I perquè regula també les relacions familiars. I perquè regula tota l'ordenació i la disposició del nostre patrimoni durant la nostra vida i després de la nostra vida. Per això és important el dret civil. I és que hem estudiat dret per vocació, i a més som civilistes per vocació també, sabem d'aquesta importància. I si alguna cosa caracteritza al nostre dret, al dret civil en general i al dret civil valencià, és que és un dret on l'autonomia de la voluntat és fonamental. La llibertat de la persona a l'hora de decidir. Fonamental, front a altres rames del dret, com pot ser el dret administratiu, més intervencionista per part de l'administració, més regulat, o per part de l'antonomàcia, que és el dret penal, on la imposició de l'Estat en la regulació de les conductes que estan tipificades com a delicte o infracció punitiva i les conseqüències venen imposats per l'Estat, el legislador. Per tant, al ser un dret que depèn fonamentalment de la llibertat individual, de l'autonomia de cada persona segons les seues necessitats i la seva realitat, és un dret que està viu contínuament. I és un dret on estan molt marcades les costums d'un poble. Per això se diu, sempre quan se parla de l'ADN d'un poble, se parla de la llengua, de símbols, però s'oblida moltes vegades que el dret també és, i concretament el dret civil, per aquesta característica que acabo d'explicar, forma part de l'ADN del poble valencià. Per això és important el dret civil foral per al poble valencià, perquè algú té codi, hi ha un codi civil, una compilació. Per què és important? Perquè ahí està la voluntat, el sentir, les costums del poble valencià. Ràpidament, no repetiré, efectivament tots sabem que els decrets de nova planta de 29 de juny i de 29 de juliol de 1707 va ser el castig del rei Felipe V als territoris que van recolzar l'arxiduc Carlos. I així com altres territoris, els catalans, aragonesos, els navarros i també les Illes Balears, els mallorquins, van recuperar el seu dret foral, el dret civil privat. La comunitat València, el Regne de València, mai el va recuperar i va ser abolit tant la llei escrita com la costum i substituïda, com molt bé ha dit el professor Bonet, per la llei escrita castellana i la costum castellana. Després ve la Constitució, efectivament, que diu en l'article 149.8 que la competència en matèria de legislació civil és competència exclusiva, que determina quines són les competències exclusives de l'Estat, competència exclusiva de l'Estat.
sense perjudici de la conservación, modificación y desarrollo por parte de las comunidades autónomas del derecho civil allá donde existiera. Y la interpretación restrictiva, que muy bien ha explicado también el profesor Bonet, que hizo el Constitucional en la sentencia del 92. Y luego me referiré, porque pasan los siglos y el pueblo valenciano sigue adoleciendo del mismo problema. No tenemos a nadie que escriba, que nos escriba a la Comunidad Valenciana. Y eso es algo que, aparte de echar la culpa a otros, tendremos que reflexionar como pueblo qué nos pasa para que fuera de nuestras fronteras, entiéndanme, no en sentido independentista, fuera de nuestro territorio, nadie escriba las bondades del pueblo valenciano, alicantino y castellonense. Los valencianos saben ustedes que en Alicante genera alguna huella. Pues esa es la realidad con esa interpretación. ¿Qué pasa en el 2006? En la reforma del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana, impulsada por el Partido Popular, y he de decir que con el acuerdo unánime de todos los grupos parlamentarios, y hay que decirlo, ¿no? Porque creo que eso fue importante. Otras cosas a lo mejor no fueron tan acertadas, pero yo creo que todos los pactos tienen esto. Uno cede, tienes que ceder en algunas cosas para llegar a acuerdos, y a veces también se nos olvida, porque claro, si solo impones tu voluntad, eso es, en fin, en la doctrina política moderna eso es el rodillo, ¿no? Como dicen en las Cortes, aunque tengas mayoría absoluta. Pero bueno, el propio preámbulo del Estatuto de Autonomía en la reforma del 2006 lo dice, que el motivo por el cual se lleva a cabo esta reforma, entre otros, era el reconocimiento de la Comunidad Valenciana como nacionalidad histórica, por sus raíces históricas, por su personalidad propia y diferenciada, por su lengua, por su cultura y por su derecho civil foral. Lo dice expresamente. Como dice expresamente que otro de los motivos de impulso de esta reforma del Estatuto de Autonomía del 2006 es el impulso y desarrollo del derecho civil foral valenciano. Por lo tanto, ahí, luego una serie de artículos, a lo largo de todo el articulado del Estatuto, en el artículo 49 se recoge la competencia exclusiva, que no voy a hacer referencia. Entonces, lo importante es que precisamente esta reforma pretendía clarificar y dejar fuera de toda duda la competencia de la Generalitat Valenciana, por tanto también de las Cortes Valencianas, a la hora de legislar sobre el derecho civil foral. Pero desgraciadamente, como muy bien ha explicado el profesor Bonet, pues el Constitucional nos devolvió a la realidad y nos dijo que esa no era nuestra competencia, porque efectivamente en esa interpretación restrictiva que se hace del 149.1.8 de la Constitución, la Comunidad Valenciana no tenía derecho foral existente en el momento de la promulgación y aprobación de la Constitución, compilado como tal. Una interpretación, no seré yo quien llame a la desobediencia de las sentencias del Constitucional, Dios me libre, Dios me libre, no seré yo, respeto total y absoluto a las resoluciones judiciales. Además, el Constitucional no forma parte del Poder Judicial, no es un órgano constitucional encargado de velar por la constitucionalidad o no de las leyes, pero no forma parte de la composición o la organización judicial. Para mí, vaya el máximo respeto. Pero sí que es verdad que esta interpretación restrictiva no ha sido restrictiva con las comunidades que en el momento que se promulgó la Constitución ya tenían derecho civil foral compilado, por eso el siglo XIX, en esa comisión de codificación que demuestra lo importante, es lo que han mandado toda la vida los gallegos y que no estaban los valencianos, y por eso, y después, bueno, la Segunda República con el anteproyecto, que en fin, es que a veces parece que los valencianos nos miran mal desde arriba, no sé qué hemos hecho, pero bueno, que todas las comunidades, las nacionalidades históricas, aprobaron sus estatutos, la comunidad estaba en el anteproyecto, no llegó a aprobarse, por lo tanto, porque estalló la guerra civil y por lo tanto no nos quedamos en las puertas. Pues bien, en este caso de comunidades que ya tenían derecho civil compilado, siempre ha sido mucho más, una interpretación más amplia, más extensiva, y ha permitido que a través de figuras como las instituciones conexas o materias conexas, el propio Constitucional, pudiesen legislar más allá de sus compilaciones preconstitucionales, porque al final el derecho foral había que adaptarlo a los principios y valores constitucionales, ¿no? Entonces, les ha permitido ir más allá de lo que previamente tenían codificado, y a la Comunidad Valenciana no. Y una anécdota, un apunte, y cada uno ustedes valoren.
quien interpuso más enmiendas, lo digo porque a veces se dice, en fin, Castilla, el poder central, no digo yo que no tenga su parte de culpa, pero quien interpuso más enmiendas al estatuto, de la reforma del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana fue el Partido Nacionalista Vasco. Y quien ha sido ponente de las sentencias del Tribunal Constitucional, que han sido más restrictivas en una interpretación, por supuesto el derecho es susceptible de interpretación y respetable, han sido ponentes catalanes. Se supone que tenía que ser gente con mayor sensibilidad, porque vamos, si hay dos comunidades históricas por antonomasia, con derecho civil propio, instituciones propias, incluso régimen económico diferenciado, es el País Vasco y Cataluña. Lo digo porque estas cosas hay que saberlas también, a la hora de buscar aliados. Y a la hora de que, si lo hemos conseguido, es verdad, y además hay una pugna, en fin, esto ya no solo es una cuestión jurídica, es política, es jurídica, una pugna entre la abogacía de la Generalitat Valenciana y la Abogacía General del Estado, que también las hay. No solo las pugnas están en lo político, que las hay en otros mundos y ámbitos y campos, también los hay. Hay unas cuestiones jurídicas que había una pugna detrás. Entonces, lo digo porque es conveniente tenerlo en cuenta. Eso es ahí, por eso decía al principio que esto, como muy bien dice mi compañera María José Ferrer, hace que nos planteemos los valencianos, castellonenses y alicantinos, que necesitamos a gente en las instituciones, en las organizaciones, que escriba no solamente de las bonanzas y de lo bueno que es la comunidad valenciana, sino también de aspectos jurídicos para crear un ambiente favorable a todas estas cuestiones. Porque es que si no, en fin, nos torpedean y en principio los que más deberían apoyar estas cuestiones, porque en fin, a mí que un extremeño o un andaluz si opusiese esto lo puedo entender, o un castellano, pero los vascos y los catalanes, en fin, no voy a decir más, porque está grabando, no voy a decir. ¿Qué ha hecho? A algunos les duele que la comunidad valenciana despegue, pues cuando nos mantenemos en igualdad de condiciones, nos dan las mismas oportunidades, pues solemos destacar, esta tierra destaca. ¿Qué ha hecho el Partido Popular? Pues aparte de muchas cosas, y seguramente otras unas bien y otras mal, llevó a cabo muchísimas iniciativas y yo voy a destacar solo algunas que creo que es importante. Impulsamos la Comisión de Codificación Civil Valenciana y su órgano asesor, que era el Observatorio de Derecho Civil Valenciano. Eso lo impulsó el gobierno del Partido Popular. En segundo lugar, llevamos a cabo grandes campañas de divulgación del Estatuto de Autonomía y del Derecho Civil Foral entre la población. Se convocaron órdenes de ayudas, becas, para becar estudios y programas sobre el desarrollo del derecho foral valenciano. Firmamos importantes convenios tanto con universidades públicas como privadas para la divulgación del Estatuto de Autonomía, de las instituciones y de su importancia. Y créanme que se sorprenderían todavía lo poco que la gente, que la ciudadanía conoce de la lengua, de la historia y del autogobierno de la Comunidad Valenciana y de España. Es increíble, con lo cual esto es una reflexión para todo el mundo. La poca y escasa y no muy buena calidad democrática que tenemos, y aquí nos ponemos todos, como sociedad. Y eso hay que asumirlo después de 40 años de una tradición democrática, en fin, y después de la aprobación de los estatutos. Y además se creó una cátedra de Derecho Civil Foral en la Universidad Pública de Valencia. Por lo tanto, que el Partido Popular ha aprobado y ha apoyado esta reivindicación es evidente. De hecho, incluso hemos llevado a cabo, y luego lo explicaré, algunas iniciativas en esta legislatura. Se aprobaron las 4 leyes que muy bien ha dicho el profesor Bonet y que yo no voy a repetir porque evidentemente eran cuestiones importantes y saben todos ustedes cómo acabó. A ver, ¿qué pasa ahora? Esta es la realidad. Podemos estar lamentándonos y ver que si son calvos o podencos, pero esta es la realidad. ¿Qué hacemos a partir de ahora? Bien, la Asociación de Juristas Valencianos, igual que el informe técnico que elaboró la Comisión de Codificación Civil Valenciana, proponen 2 alternativas.
dos alternativas. Una, de reforma constitucional, o modificar el 149.1.8, el que he dicho que tiene competencia exclusiva en materia del Estado, en materia de legislación civil, sin perjuicio de la modificación, desarrollo y conservación del derecho civil foral en las comunidades allá donde existiesen, y añadir la recuperación y actualización de su derecho civil privado conforme a los principios y valores constitucionales. Con lo cual ahí tendría cabida el derecho civil valenciano. Recuperación, recuperamos lo que teníamos y se abolió y lo actualizamos como lo actualizó Cataluña, como lo actualizó el País Vasco, como lo actualizó Galicia. Y en segundo lugar, que es por la que parece que se inclina más tanto la asociación como el informe, ¿no? La disposición, añadir un párrafo a la disposición adicional segunda de la Constitución, que dijese que la competencia legislativa civil de las comunidades autónomas tienen y que han asumido en sus estatutos en virtud del 149.1.8 de la Constitución, es decir, las que ya tenían derecho civil compilado en el momento de promulgarse la Constitución, pues que se extenderá también a la recuperación y actualización del derecho foral, de los derechos históricos conforme a los principios y valores constitucionales. Estas son las dos posibilidades y requieren reforma constitucional. Yo aquí voy a ser muy clara. El Partido Popular lo apoya. Que a lo mejor sería, vamos a discutir si es el 149 o disposición adicional segunda. Si se llega al acuerdo jurídico, técnico, que es la disposición adicional segunda, nada que ver. El problema es, y aquí no solamente estamos los que estamos en esta sala, magnífica sala, los 5 millones de valencianos, sino los 47 millones de españoles, en un contexto histórico que a nadie se le escapa, que es complicado de narices, con un golpe de Estado y con un ataque secesionista por parte de Cataluña que continúa y que va a continuar, y con una segunda fase en los nacionalismos que se va a caracterizar, esa es mi opinión, con dos ideas fuerza. Y lo escribía Mayor Oreja y tiene toda la razón. Es decir, el nacionalismo es un movimiento y como tal movimiento tiene que estar siempre en movimiento. Conseguido todos los procesos que ha habido, el plan Ibarretxe, todo el proceso catalán, los pactos del señor Zapatero con los catalanes, todo eso forma parte de un proyecto que es la ruptura de España. No hay un nacionalismo vasco, catalán, no. Hay un único proceso nacionalista que quiere acabar y romper con España. Ellos han visto que la trayectoria o la decisión unilateral no lleva a ningún sitio. Reaccionó el Estado de Derecho y seguirá reaccionando. ¿Qué pasa ahora? Ellos van a buscar un siguiente paso, es decir, la unión de todos los nacionalistas, y a los catalanes se le unirán los de Baleares, los de Navarra, los gallegos, los vascos y los valencianos. Y la aparición de nuevos actores, y esos actores son, aparte de los partidos nacionalistas clásicos, Compromís en la Comunidad Valenciana y Podemos, que decía Jaime Mayor Oreja que son objeto de un resentimiento social, ya no político nacionalista, sino social. Y claro, esto ellos van a intentar aceptar la legalidad española como paso previo para continuar en su proyecto de romper España. Y de ahí ya las voces de reforma constitucional que se están planteando con un partido socialista, permítanme, que en esto muy claro no lo tiene. Y que tiene distintas voces, y no es igual el Partido Socialista Andaluz, que el de las Islas Baleares, que el PSPB aquí, en la comunidad, o que el PSC en Cataluña. Por lo tanto, ¿cómo sería esta reforma? El otro día en un acto alguien dijo, hombre, sería algo como, ¿es voluntad política? Sí. Por mayoría de 3/5, sí. Si hay voluntad política, se aprueba el 167, regula el título 10 de la Constitución, es de la reforma constitucional, 166, 167, el procedimiento, 3/5. Si no se aprueba, hay un procedimiento, en fin, que regula, no se lo voy a decir, es una cuestión muy técnica. El problema es que ese 167 tiene el apartado tercero. Y hoy les confieso que ese es mi miedo. ¿Qué dice? El 167.3.
Aprobada la reforma, imagínese usted que hay una reforma constitucional, que esto no es una cuestión nacionalista, que nadie se plantea que la Comunidad Valenciana va a solicitar la independencia y el presidente Puig va a salir con una declaración unilateral. En fin, de momento, pues creo que no, pero en fin, no lo descarto. Imagínense que hay acuerdo político y que 3/5 de ambas cámaras se aprueban, diputados y senadores, las dos cámaras. Dice, aprobada la reforma por las Cortes Generales, será sometida a referéndum en el plazo de 15 días desde su aprobación, si así lo solicitase la 10ª parte de los miembros de cualquiera de las cámaras. En el Congreso hay 350 diputados, ¿verdad, por mí? En lo nacional. 35 diputados podrían solicitar el referéndum. En el Senado hay 266 senadores. 26 senadores podrían solicitar el referéndum. Tal y como está España, es decir, si esta es la solución y si hubiese un Partido Popular fuerte con mayoría, un Partido Socialista fuerte y que tuviera claro el proyecto de España y en la visión, esto estaría resuelto. Esto estaría resuelto, de verdad, créanme. O sea, llegamos a un acuerdo, nadie puede dudar, oye, se reforma para el derecho civil. El problema es que puede haber 35 diputados y 20 o 26 senadores, entre las mareas, los líos esos varios que hay allí, que soliciten el referéndum y que conviertan esta cuestión, que es indiscutida e indiscutible, en un referéndum de verdad sobre la reafirmación del pueblo vasco, del pueblo navarro, del pueblo gallego, del pueblo catalán, a que realmente haya una descentralización y que se dé por superado el Estado de las autonomías. A pesar de que el 91,7% de la Comunidad Valenciana, según el último barómetro, el CIS, que dio a conocer la Generalitat Valenciana, está de acuerdo con el Estado de las autonomías o quiere un Estado con menos competencia para las autonomías, entre ambos. Pero básicamente todo el mundo está de acuerdo con este Estado de las autonomías. Este es el problema. Plantearlo en estos momentos, yo creo que, en fin, no creo que sea el mejor momento y contexto político. En estos actuales, la solución está, y no es de nuestra parte, sino en el contexto. Y por último, para acabar, ¿cuál sería la posibilidad, entre tanto? Porque es verdad que hay una situación de 300.000 valencianos, el régimen económico patrimonial, las uniones de hecho, la custodia compartida. Sería una posibilidad que puede ser transitoria, no la mejor, pero está en la propia Constitución española, en el 151 o en el 2. En el caso del 2 sería que el Estado, mediante ley orgánica, puede transferir o delegar a las comunidades autónomas facultades correspondientes a materias de titularidad estatal, ley de armonización. Y esta ley de delegación se establecería tanto las transferencias económicas como los sistemas de control. ¿Qué aboga? Y con esto de verdad que sí que acabo, el Partido Popular. Hombre, en el Congreso se ha creado una comisión constitucional para tratar varias reformas. Reforma del sistema de financiación. Esta, nosotros decidimos que se incluyese, podría incluirse para llegarse a un pacto, pero créanme, si algunos partidos se han levantado de la mesa en el pacto educativo, esto lo veo complicado que podamos llegar. Ahora, ¿es una posibilidad? Nosotros estamos abiertos y la defenderemos. Y desde luego, si tuviésemos claro que la reforma iba en esos sentidos y que transitoriamente con el 150 o que en esa comisión constitucional, si el PSOE quiere, se puede salir adelante y por Ciudadanos también y todos los partidos constitucionalistas que ven esto una reivindicación legítima e histórica del pueblo valenciano. Muchas gracias. En este moment les coses. En este moment, bueno, els valencians tenim un estatut, com ho he comentat, serà bonic seguir des del Partit Popular i
dret civil valencià diu el que ha dit. És a dir, nosaltres som nacionalitat històrica perquè tenim dret civil històric foral. Aquesta és, des del meu punt de vista, el més important que va fer-se en la reforma de l'Estatut pactada l'any 2006. Doncs estem en un moment, precisament, com ha comentat molt bé Isabel, que hi ha moltes forces centrípetes i que a banda, inclús alguna d'elles pot afectar-nos a nosaltres. Per dir-ho en clar. Si nosaltres tenim una personalitat forta, sempre esto és molt més complicat. Si tenim una nacionalitat fonamentada en aquest moment en un dret civil agrari, doncs no és el mateix. És un poc com a plantejament. Jo, en aquests 15 minuts que tinc, volia comentar-vos un poquet les coses bones del Partit Popular en relació a lo que és la recuperació del dret civil valencià, perquè realment en l'Estatut d'Autonomia de 2006 se recupera el dret civil valencià. És molt important per totes les possibilitats que ens donen. Hem tingut un dret modern, un dret que ha donat resposta a una voluntat clara dels valencians de tindre separació de béns com a règim econòmic matrimonial a part de pacte. Com tots sabeu, si n'hi ha molta gent jove, si n'hi ha molta gent que està casada durant la vigència de la llei, va ser una gran... De casarem molt contents, però bueno... Bueno, vosaltres és mi valencians, per què has d'ara se les ha privat aquesta possibilitat i mos hem quedat tant aquí? És que ara el que vol dir de separació de béns s'ha de pagar 200 euros, de 70 i 200 euros. ¿S'han de què? Esto, no, però ¿per què? Algú s'ha enterat, algú s'ha contat. O sigui, a veure, què societat moderna volem fer si no tenim ara mateix la resposta valenciana per als problemes que tenim tots els dies en aquesta societat que desgraciadament és de les més desestructurades de tot l'Estat? O sigui, és una cosa que és fonamental tindre una resposta pròpia i nostra. Si tenim una resposta nostra, no ens la faran. Vaig a contar una cosa. En la campanya que l'Associació de Juristes Valencians i molts ajuntaments, que ara comentarem, i moltes associacions han recolzat, només hi ha hagut 2 excepcions significatives a lo que és el recolzament de la recuperació del dret civil valencià. Que vos recorde, tots els ajuntaments el que han demanat a les Corts Valencianes és que es comencen la reforma constitucional. Hi ha un mandat en aquest moment de 274 ajuntaments que representen a més o menys el 88% dels valencians que han dit des del municipalisme que demanen a les Corts Valencianes, als representants de tots nosaltres, que inicien la via de la reforma constitucional. Estem parlant de dues coses diferents. Una cosa és que s'aprove la reforma constitucional, l'altra cosa és que s'inicia la reforma constitucional. Si no la iniciem nosaltres, qui la va començar? Si són nosaltres els afectats, hem de ser nosaltres. I això, a banda, ho possibilita, com molt bé sap Juanvi, la Constitució. És a dir, se pot iniciar la reforma constitucional a instància de les Corts, de les assemblees legislatives de cada comunitat autònoma. Bueno, us comentava que en aquest moment les dues microforces que han dit que no clarament en aquest moment a lo que és iniciar aquesta reforma constitucional han sigut, per un costat, en alguns pobles i en algunes ciutats, ciutadans, que no ho entenc, és a dir, no comprèn perquè no té... S'estan ficant al marge de l'Estatut, és a dir, quan diuen que no volen que els valencians tornem a tindre el dret civil, no estan respectant els artículos que ha comentat Isabel. És una base de la nostra concepció de l'autonomia el recuperar i tindre un dret civil propi. I en segon lloc, l'única força. Això ha passat en algunes ciutats, algunes molt significatives. Per exemple, en València. No sé si està així al Pons Nou, però, per exemple, Ciudadanos en València se va abstindre davant d'aquesta situació. També en Castelló, i això mos dol moltíssim a l'Associació de Juristes Valencians, perquè en Castelló, desgraciadament, per a prendre acords que se consideren extramunicipals, com és aquest cas, és necessària una unanimitat per a fer una declaració institucional. Desgraciadament, la ciutat de Castelló, que no la província, la ciutat de Castelló no ha votat a favor de demanar a les Corts Valencianes que inicien la reforma constitucional. És un tema molt greu. Llavors, l'altra força que ha dit que no ha sigut la CUP.
la candidatura d'Unitat Popular en els ajuntaments que té representació València, Pedreguer, se va abstindre. Per què se va abstindre? Per què penseu que se va abstindre? Perquè ells tenen un projecte, òbviament, que ens incluís en el seu àmbit polític i diuen, i estos pa què volen? No us preocupeu, que ja vos farem nosaltres el vostre dret civil. I aquesta és la situació. És a dir, en aquest moment, els que no recolzen la iniciativa de reforma constitucional des d'ací, el que estem dient és que no volem, per temes diferents, no volem recuperar la iniciativa. Nosaltres el que hem de fer, com a valencians, és portar la iniciativa a les Corts. En les Corts Generals estan tots i ens han de representar. Si no, si els valencians en una veu unànime aquest tema no ho portem a les Corts Generals, doncs ja m'ho diràs tu. Si en aquest tema, que no costa diners, moltes voltes s'ha comentat, Maria José Ferrer, que estem d'acord tots en general, que tenim clar que és molt útil. Si en esto que serveix per a resoldre temes de custòdia compartida, d'unions de fet, d'unions homosexuals, de moltíssims problemes que altres 5 pobles d'Espanya, 6, que representen a 15 milions d'espanyols, que Franco donà a molts pobles, que perfectament ho podia haver llevat, però no, ho va mantindre, que des de sempre en València s'ha reivindicat per forces de dreta a l'esquerra, des de Aparici Guijarro, que està aquí al costat, històricament va ser seu de l'Orat Penal, tenia allà la seva seu, fins a Blasco Ibáñez, per dir-ho d'alguna manera. Si en aquest tema no estem units, doncs no sé en què hem d'estar units, perquè clar, aquest és un tema que òbviament tots estem d'acord. No entenem en aquest moment que no hi hagi una unanimitat en demanar-ho. I òbviament, si no ho demanem, doncs no s'entera. El senyor subdelegat del govern, que no sé on està, nosaltres, en el que és l'entitat, suposo que tornarà, que nosaltres hem parlat directament del delegat del govern diverses voltes. No entenem què ha fet el delegat del govern, perquè així ha vingut el ministre de Justícia, com vosaltres recordareu alguns de vosaltres, i no s'ha enterat del problema que tenen en València. El ministre de Justícia no ha volgut rebre al conseller de Justícia per aclarar aquest tema. És a dir, nosaltres pensem que és el moment que des de la Universitat dels Valencians, tot el respecte, perquè nosaltres el que estem demanant és donar una resposta política a un problema polític. És a dir, els valencians tenim un estatut que diu el que diu i que a tots ens pareix bé. La força política en València i en les Corts Generals determinaran que tots estaven a favor de prendre aquesta decisió. És a dir, jo he parlat amb Fernando Rosa i Fernando Rosa em diu que este tema, en el moment que s'aprova l'Estatut, tots els diputats, inclús Alfonso Guerra, que crec que avui està en el col·legi notarial, tenien clar que ens tornaven un dret civil igual que tenien els bascos, els navarros, tots. I així no s'ha exercir aquesta competència. És a dir, la vicepresidenta del govern actual tenia clar, per almenys quan se va aprovar l'Estatut i després perquè s'apunta a la José Ferrer, que la idea, la voluntat política era clarament que tingueren el mateix, no menys, el mateix. Entonces, en aquest moment, políticament parlant, que és al final el que nosaltres volíem en aquest acte i ens farem en breu. El que volem és, nosaltres pensem que el pròxim mes se plantejarà una iniciativa, està així, registrada el dia 5 de març en les Corts Valencianes, que presentaren, aquesta mateixa iniciativa la presentaren el 25 d'abril de l'any passat. No us farem cas, el que han fet el dia 5 de març, anaren en molts representants de la societat civil. En realitat, en tota la llista d'associacions que han recolzat aquesta iniciativa, que vaig més o menys a comentar-li. A banda de la Generalitat Valenciana, les 3 diputacions provincials, la Facultat de Dret de Castelló d'Alacant de València, els 8 col·legis d'advocats, la Junta Autonòmica de Registradors, el Col·legi d'Enginyers Industrials, l'Ateneu Mercantil, AVE, l'Orat Penal Pressupost, l'Agrupació Borranenca de Cultura, els Centres Estudis Comarcals del Camp de Morvedre, ABACU, Joves Advocats de Castelló, Col·lectiu Universitari per la Llengua de la Llengua i Primer, Roble Constantí Llombard, l'Associació Cultural El Teix de Ibi, Valencia Plaza, Televisió, els mitjans de comunicació, Abuelos por la Custòdia Compartida, totes les associacions, totes, de la custòdia compartida de la Comunitat
Valenciana, la de València, la de Castelló, Comissions Obreres, AVA, l'Associació Valenciana d'Agricultura, la Intersindical, Comissions Obreres, CECIT, la UGT, l'ANDA, la Unió, el Casal Tecnològic Galdorí, la Fundació Nexe, Asbalco, Centenar de la Ploma. Jo pense que aquest llistat és prou representatiu, és a dir, no crec que no falta ningú, si no m'ho direu que parlem menys, és per falta de mitjans humans. Però esto, al final, simplement és la defensa de l'Estatut. Doncs més, estem demanant això, la reforma de l'Estatut, perdó, la reforma de la Constitució, simplement per no tindre que reformar l'Estatut. El que no estiga a favor d'iniciar ara la reforma de la Constitució és que el que vol és reformar l'Estatut a la baixa. Aquesta és la situació. No és altra, des del nostre punt de vista. Aquesta és la situació. Entonces, el que demanem, tenint en compte que aquesta iniciativa se va plantejar en breu en les Corts, és que s'aprove en la màxima unanimitat possible. Nosaltres coneixem perfectament a tots els regidors, a tota la societat civil i a tot el que n'hi ha darrere. Tot el món ho té clar. Tot el món. Però portem 2 anys sense dret civil valencià, 2 anys, que ens està costant diners a moltes empreses, que no resol un problema com per exemple el de la successió de l'empresa familiar, que al final això determina que desgraciadament moltes empreses familiars no puguen continuar la següent generació, no com els catalans o els mallorquins que ho tenen. Tenim encara un dret successori que és absolutament arcaic, des de moltes opinions doctrinals. Entonces, lo que nosaltres estem demanant és donar aquest primer pas i per supost després defendre-lo de Madrid, però si en esto no estem d'acord, hi ha moltes persones i molts grups polítics en València que no tenen una sensibilitat valenciana i com us havia comentat Isabel, tots en general, jo dic el mateix que no diré la setmana passada en l'Ateneu, és que si estem en un estat de les autonomies és per aquestes les competències i nosaltres tenim l'Estatut que tenim. Llavors, és molt important que no oblidem la situació actual. Desgraciadament, hem passat per algunes coses inexplicables. Lo de González Pons en l'any 2001. No sé si vosaltres ho coneixeu, però en l'any 2007 increpa a Teresa Fernández de la Vega dient que perquè havia ficat un recurs del Partit Socialista contra la llei de règim econòmic matrimonial. Desgraciadament, comenté que quan tornara el Partit Popular al govern ho llevaria immediatament. I espero que no va llevar, sinó que encara fica un altre. Entonces, al final, esto yo creo que simplemente es una cuestión de demostrar unanimidad, de defender lo nuestro, de ser coherentes y ya está bien. O sea, nosotros desde luego, nuestra perspectiva está clara. Lo anem a esmentar i senyalment dit el que no passa a la llei de l'Estatut. Entonces, jo penso que és molt important aquesta unanimitat i n'hi ha que aprofitar-la políticament. És a dir, Ciudadanos, si se vol eixir del consens estatutari, ho diga. Però això és un tema molt important, no? Entonces, simplement, potser ho més he dit, però el que volia comentar-vos és que no entenem que Rajoy, gobernant una legislatura sencera, no lleva els recursos, no lo entendem. Es que no lo podem entender. Tenim majoria absoluta así, no lo podem entender. Pero nosotros, bueno, pues lo que ha pasado, el Partido Socialista ha fet cosas terribles en este tema, pero en nuestro contexto es diferente. O sea, nosotros estem per a fer realitat el que diu l'Estatut. I això implica una gran unanimitat de tots en este tema. I és el que vos demanem en definitiva al Partit Popular, a Ciudadanos, a Podemos i al Partit Socialista i a Compromís. És a dir, unitat per a fer lleis que tants diputats fantàstics que n'hi ha en les Corts Valencianes puguem fer a través de lleis valencianes i el que necessitem és que se recolzi clarament perquè després els diputats nacionals defengan esta reforma constitucional que en realitat no és tal. Simplement és una adaptació tècnica de la Constitució per a resoldre aquesta qüestió que ja dura més de 300 anys. Ja està bé. Si no ho fem en aquest tema, no sé, esto no costa dinero. Esto no es el infrafinançament,
ni la falta de infraestructures. Esto es un tema, pues bueno, cada volta que vingui així un ministre és que n'hi ha que machacar-nos, o sigui, no? Sobre lo que s'ha parlat. Entenc que el moment polític actual en Espanya és el que és, delicat, està clar, però també és cert que no conec cap llei en Espanya que en el moment de la seva aprovació algú haguera dit que no era el moment oportú. No hi ha cap. La llei del xurat, si haguera sigut per l'oportunitat, no la tindríem. Sí, està molt bé, però no és el moment. Això va ocórrer en la llei del xurat ja uns quants anys. La reforma de la llei d'enjudiciament civil de 1/2000 no és el moment adequat de reformar-la. Ahí tenim la llei ja 20 anys funcionant de categoria. O sigui, totes les lleis importants en Espanya, totes, sempre n'hi havia algun problema. La última, la reforma, una reforma estupenda de la llei d'enjudiciament criminal que limitava la instrucció a uns determinats plazos, períodes, que era ampliable i tal. Una llei que defèn la seguretat i l'interès de ciutadans, siguin polítics o siguin dels que siguin. Això és l'interès de les persones, que no poden estar a l'expectativa d'un procés penal tot el temps que li parega al fiscal. No era el moment adequat, encara que passa per clar, és que no coneguem el funcionament dels jutjats i els fiscals. Clar, tenen que treballar també per la vesprada a voltes i no era el moment oportú. Totes les lleis importants mai és el moment oportú. Així el tema és que estem 300 anys, que és de justícia, i anem a veure què passa. Pensem que la unanimitat és una qüestió que és justa, doncs és el moment, i si després no va avant, doncs no va avant, però almenys nosaltres de València tenim que estar d'acord. Si ja comencem nosaltres mal, doncs acabarem fatal. És un poc disarreglar. L'únic que vull dir és això, que sempre anem a trobar raons per a que no sigui el moment adequat per a qualsevol reforma o per a qualsevol norma o per a qualsevol llei. Ja dic, jo no crec cap, he estudiat unes quantes, cap que no hagi sigut en el moment d'entrar en vigor que no hagi sigut el moment oportú. I bueno, pues... Perdó? Jo pense que ara hi ha una conjuntura que pot ser adequada, que després en l'àmbit espanyol és que hi haurà que fer bé la reforma i blindar-la de forma que no servisca d'excusa per a trencar res. És una qüestió com dia tècnica i ja està, anem a fer-la, però almenys és València la impulsem i després és Madrid, doncs a veure que cada un retracte. Jo no sé. Para el profesor Bonet, le pregunten ¿quiénes son las modificaciones de la Constitución española para recuperar el derecho oral moderno? Esta pregunta ya la han contestado. No vaig a entrar a fondo, però ja Isabel ja ho ha comentat. Pot ser la reforma del text del C49-8 o la disposició addicional. Al final, siga la via que siga, perquè a mi no me preocupa molt la qüestió tècnica. La de la disposició, diguem que era, s'inclinàvem nosaltres en l'informe perquè pensàvem que era més fàcilment assumible per tots, perquè no solament podria beneficiar-se els valencians, sinó també a nosaltres. Però al final la reforma solament és canviar una paraula. És com dir desenrotllar, afegir, recuperar. Ja està, solament això. És una paraula. I és la gran ruptura de l'estat espanyol que algú pot tindre por. L'únic que volem és afegir, recuperar. Probablement una paraula que si en el moment d'elaboració de la Constitució
algun representant valencià haguera tingut un poc de sensibilitat, se li haguera ocorrit, haguera aplicat i així no estaríem parlant d'això. Ho tindríem superat. Solament recuperar, no solament desenrotllar, també recuperar, ja està, solament això. Siga el 149, siga la disposició, no és igual recuperar que puguem també, és que tenim i hem tingut dret foral perquè puguem també exercir les competències igual que pràcticament la meitat dels espanyols. Solament volem el mateix que els que estan en les nostres mateixes condicions, fins i tot els que estan en algunes condicions pitjors que la nostra. Entonces, bueno, la reforma constitucional es afegir que la Constitució reconega que no solament poden legislar els que tenen un dret en el moment de la vigor de la Constitució, sinó també els que se ens va privar per la força, per l'arbitrarietat i per estar en el bando contrari en una guerra internacional que nosaltres quasi ni ens anava ni molt. I que en qualsevol cas en València n'hi havia de tot. N'hi havia Maulé, n'hi havia Botiflers i n'hi havia la majoria que no era ni d'uno ni de l'altre, la majoria. I a nosaltres ens va castigar. Entonces, aquesta qüestió, que era una qüestió de força, simplement és anem a trasladar, anem a substituir la força, la justícia, l'arbitrarietat, anem a substituir-la per democràcia, que és el que hem volgut tots, i ja està. I si no volem en valencians, doncs no ho volem, però pareix que sí. I si ho volem tindre l'estatut, el mateix que tenim ja aprovat, per els espanyols i per valencians. En relación a este tema, simplemente comentar que el redactor del informe que hem presentat en les Corts Valencianes és Luis Higuera, que és advocat, un gran advocat, membre de l'associació i a banda membre del Consell del Dret Civil Valencià. En realitat, la proposta nostra és una proposta per a que sigui una resposta unànime, entre cometes, per les Corts, però si se vol modificar, cap problema. L'objectiu simplement és que aquest tema siga a xalar. La segona pregunta és per a Isabel Molins, que diu, la fa Maria Grau Ginés, diu, hem pogut comprovar que vostè està ben documentada en dret. ¿Asumirá usted la defensa de la cultura e historia valenciana? Hombre, clar que sí, no? Jo crec que és evident, no? Que clar que l'assumiré i farem tot el possible perquè siga una constant. De fet, ja l'última va ser algo molt que va fer el Partit Popular i que recobrarem en algo és una llei per a no donar subvencions públiques a institucions, organismes i associacions que no respecten la cultura valenciana i la identitat que tenen la Una qüestió que estava en la nostra llei, era un article de la nostra llei de signes d'identitat que va ser el primer que se va encarregar el nou govern en recolzament de PSPB, No Compromís, Podemos i la meitat de Ciudadanos que va votar a favor de la derogació i l'altra meitat se va abstindre. Però si em permeteu algo que se ha dicho, ¿no? Es decir, la prisión permanente revisable creo que era a gritos la sociedad española y sin embargo la política, a veces la política tiene esto, que no se puede llegar a grandes consensos. Yo quiero que hoy salgan convencidos de que el Partido Popular, y ellos lo saben, ¿no? Tanto José Ramón como José José, está a favor de esa reforma constitucional y además esto hay que explicarlo y se lo hemos explicado. Es decir, las competencias en materia de derecho foral valenciano las tiene este gobierno el conseller de Transparencia, que es verdad que se ha reunido con el Ministerio, con la Secretaría de Estado de la Policía. Nosotros lo hemos hecho también desde la delegación. El gobierno de España es sabedor de esta circunstancia. Y en la realidad, y así nos hemos encargado de hacérselo saber. Nosotros queremos esta reforma constitucional y hay que ir a Madrid una y mil veces para explicar, decía, no tenemos quien nos escriba. Y es que es verdad. Hay que hacer una pedagogía en el Constitucional, hay que hacer pedagogía en el Tribunal Supremo, hay que hacer pedagogía en las grandes instituciones del Estado en Madrid, hay que hacer pedagogía entre los propios diputados y senadores. Esto no es ninguna ruptura de España, ni declaración unilateral de independencia, claro que no.
solo que esto se produce en un momento histórico complicado de nuestro país y tenemos que ser conscientes. Simplemente hay otras vías y se puede ir avanzando. Nosotros propusimos una comisión multilateral de todos para que el gobierno viese que es de todos. Mañana, en el Congreso de los Diputados, que aunque no venga el tema, pero creo que es importante, UGT, Comisiones Obreras y la CEF han invitado a diputados y senadores valencianos de los distintos grupos a hablar sobre el tema de la financiación, el modelo del cambio de financiación. El Partido Popular ha estado siempre. Yo podría haber adoptado y decir, ahora como estamos en la oposición, leña el mono contra el gobierno del Botani. Y estaría haciéndole un flaco favor a los valencianos. Yo como presidenta del PP he firmado el manifiesto del presidente Puig, lo he firmado. Porque creo que por el que es real, es una evidencia, es que estaba en el gobierno del presidente Alberto Fabra. Y sé cómo nos las pasamos, y mi compañero Luis Santamaría también, cómo nos las pasamos, cómo no vamos a decir que estamos mal financiados y que el sistema del 2009 es un sistema que castiga a los valencianos, que aprobó el Partido Socialista. Claro que sí, y por eso estamos a su lado y lo vamos a apoyar. Por lo tanto, en estas cuestiones también hemos propuesto, vamos todos juntos y hagamos pedagogía todos. Y acabo, es que todas las leyes que ha aprobado el Consejo actual, Cortes y muchas de ellas que vienen por proposiciones del grupo sin los informes jurídicos preceptivos y así salen, han acabado todas impugnadas porque contienen verdaderas barbaridades jurídicas. Y el acuerdo de reforma constitucional que hace una semana se aprobó aquí, 2 calles detrás, en el Palau de la Generalitat, que es el gobierno, contiene cosas como Estado federal, que se quite toda eliminación, toda referencia de la Constitución de nacionalidades y regiones y que cada comunidad autónoma pueda interpretarse a sí misma a la luz de su historia y de sus experiencias. A esto me da miedo, no sé ustedes. En segundo lugar, aprobación y reforma de los estatutos de autonomía mediante referéndum de acuerdo con lo establecido en los mismos, sometiéndose exclusivamente al control de constitucionalidad sin la intervención de las Cortes Generales. Y en tercero, recuperación del derecho civil, perfecto, valenciano. Cuarto, reconocimiento de la potestad de cada comunidad autónoma de regular su organización territorial interna en los propios estatutos. Está afectando a la organización territorial del Estado. Que cada comunidad autónoma tenga potestad para incluir que uno es una nación, el otro es una red histórica. Es que esto es lo que tenemos. Desgraciadamente, otra vez los valencianos dependemos de los catalanes y de todo el día nacionalista, siempre nos pillan. Pero esto es lo que hay. Y entonces yo creo que todos con esto aprobado, hombre, esto llega al Ministerio de la Presidencia y a mí me da yo un poco de escalofrío. Y de que se quite la eliminación de la Constitución de las referencias a la provincia, a las diputaciones, cabildos o consejos insulares. Esto ayuda poco, pero aún así nosotros estamos dispuestos, entre todos, a llevar a cabo esto y hacer pedagogía. Es que tenemos que hacer pedagogía. Somos un pueblo magnífico en lo individual, pero colectivamente tenemos todavía mucho que aprender. De verdad lo digo y asumo la parte de culpa que nos corresponde a los políticos y en este caso al Partido Popular. Tenemos que hacer eso e integrar en esta comunidad a las 3 provincias, a Castellón, a Valencia y a Alicante, porque las 3 son comunidad valenciana. La segunda pregunta, la familia del Ramón, que en ese momento va a ser senador, y así nos recordaba, bueno, pues, la urgencia en que se va a reformar la Constitución, pero el tema de donar... Bueno, El 135. Gobernaba el Partido Socialista, crec que majoria, i el Partit Popular, com sempre, en lealtat, moltes coses es fan mal, però hi ha moltes coses que sí, com era una exigència i encara europea, en un moment molt complicat, el Partit Popular va recolzar. Efectivament. I de veres, per això dic que és, crec que és fonamental que anem tots junts i que el Partit Socialista assumís que també aquesta reivindicació de recuperació del dret civil entre tots els grups polítics i que fem pedagogia a València, perdó, en Madrid,
perquè ningú veja que això és res que està passant en altres territoris. La següent pregunta la fa Miquel Tordera, també per Isabel, que diu, és un alumne de la història de Lorat Peral, que diu, durante muchos años el Estado nos ha tratado como a ciudadanos de segunda y nosotros hasta cierto punto lo hemos tolerado. La pregunta de Miquel Tordera es, ¿cuándo derogarán la ABL? Miquel. Pues las consecuencias del pacto son que en el 2006, en la reforma del Estatuto de Autonomía, se blindó la ABL. Y se requiere una mayoría de 3/5 que si la tuviésemos reformaríamos muchas cuestiones. Pero hay otros instrumentos que se pueden utilizar para que la ABL, sí, esto me da una cara, pero es que es la realidad. O sea, es que es la realidad. Es que es la realidad. Me hubiese gustado otra. Pero nosotros, si tuviésemos esa mayoría de 3/5, pues la reformaríamos en el sentido de que realmente se habláramos de la lengua valenciana. Pero en estos momentos decirle lo haría, pero no tengo capacidad ni suficientes diputados para reformar el estatuto. No puedo. Entonces, en fin, no tengo mayoría absoluta de 3/5. Si lo tuviésemos, acometeríamos. Si no, no. Sí que es verdad que se adoptaron algunas medidas por la ULF en materia económica y en materia de exigir el reconocimiento y el respeto a la religión. Por eso dijo esa ley de señas de identidad que contenía un artículo expreso para que algunas asociaciones que todos conocemos no puedan recibir ayudas públicas, en tanto en cuanto no respeten lo que todos los que estamos aquí y todos los españoles y valencianos tenemos que respetar, que es la Constitución y el Estatuto de Autonomía, y que esta tierra es la Comunidad Valenciana y que nuestra lengua es el valenciano. Como otras iniciativas que en materia educativa estamos planteando y vamos a plantear. Pero respecto a esa, pues requiere mayoría de 3/5, debo recordar, ¿no? Si no se tiene, te puedes dar. No puedo coger el estatuto y romperlo. La següent pregunta, la fa una lletra del Col·legi d'Advocats de València, me la fan a mi, i és quina és la postura del Col·legi d'Advocats de València davant del dret civil per a la València? Bueno, pues en este cas, os comente que se va prendre un acord, precisament ara fa un any, per part dels 8 col·legis d'advocats valencians, i el que se demanava era, textualment, crec que era la anul·lació dels efectes jurídics dels decrets de nova planta. És a dir, va ser una declaració dels 8 col·legis d'advocats demanant per fi que tornaren a tindre això, dret civil valencià i, en fi, en el màxim de competències. Va costar molt que isquera, imagineu-vos, no? O sigui, els representants de, crec que són 50.000, perdona, quants lletres n'hi haurà? No em recordo ara mateix, però dels 8 col·legis d'advocats se ficaren d'acord per a dir que era molt important que aquest tema se resolguera per fi. Que jo sàpiga, en cap dels col·legis d'advocats valencians, recordem, Castelló, València, Alzira, Sueca, Alcoi, Alacant, Oriola i ells, en cap s'ha rebut cap queixa per aquest tema. És a dir, el que estem dient, comprenem, en un moment donat, el que pugui pensar algun representant polític, però la realitat és que els 8 col·legis d'advocats i el que representen els advocats pensen que nosaltres podem fer un molt bon dret i per això hi ha aquest recolzament. Esto, si s'haguera plantejat potser fa 10 anys, doncs potser no haguera tingut aquesta voluntat. Simplement volia comentar una de les coses que has comentat, Isabel, perdona. Esto, has comentat que el ministre ha rebut al conseller de Transparència. No, la secretaria de Estat, la secretaria de Estat. En realidad no, pero vamos a ver, el problema está... O sea, el problema que tenim és que este tema, el ministre de Justícia no ha volgut rebre al conseller. I aquesta és la realitat. Desgraciadament, ja ens agradaria, però no és... La realitat és aquesta. Este tema no s'ha tractat, òbviament, a nivell que tocava. A banda, quan va rebre, per a que us feu una idea, no? Quan van rebre a la delegació de la Conselleria de Transparència, era una gran sala
I sabeu el quadre de quin rei estava en aquesta sala? El de rei. No per res, però segur que n'hi havia diversos anys. És a dir, no saps què. Esto quan vingué a ser ministre. No saps què tant anem a preguntar d'aquest tema? Bueno, si te convoquen una reunió, el ministre no va. I ja, no sé, clar, els personatges que estaven ahí representant els valencians supongo que sí que la idea de donar una volta, clar. Però bueno, al final, este tema és molt senzill, lo podeu veure de moltes maneres, en la meva opinió. Però en aquest moment, la situació és que se va plantejar una iniciativa. Entonces, el que estiga, el que l'aprove, lo que està simplement dient és que anem a començar el camí de la reforma. Els que no l'aproven ara la reforma, des del nostre punt de vista, pues no estan actuant com a defensors del valencianisme jurídic, que és el que s'està parlant d'aquesta manera. El valencianisme són moltes coses, però totes estan en el preàmbul de l'Estatut. I aquest tema també està. Entonces, necessitem, és molt important que aquest tema vagi avant. El tema de la pedagogia, sempre portem 300 anys fent pedagogia. És a dir, sí, jo crec que sí. Ara, però si no te volen sentir, és a dir, nosaltres cada volta que hi ha una possibilitat de fer un estat d'autonomia, hem ficat aquest tema. Sempre l'hem dit, per què? Perquè la resta del poble no ho fa. Nosaltres sí. Entonces, és molt important, nosaltres no tenim clar. Si tampoc és tan complicat. O sigui, és a dir, ara mateix, l'únic que hem de fer és que ja s'ha votat. El problema de saber és que ja s'ha votat, en l'Estatut ja estava. I saber, entonces, necessitem i s'esmenta en aquest moment. Y votarem a favor de la reforma. El problema es que la resta, ¿heu té clar per què és aquesta reforma? Nosaltres pensem que sí. Jo crec que sí. Ojalá. Que tenim una gran majoria. És molt important. O sea, como si vosaltres ho han defensat, ho van portar en el Estatut d'Autonomia, clar que ho recolzem. El problema és, en el que va dir, en el 166, 7.3. O sea, tot el món ho té clar en este context. Perquè estem dient, està un partit socialista i un partit popular fort, però en tot aquest context hi ha que reconèixer que és complicat. I en una situació política també la Comunitat Valenciana, que t'acaba de dir, a grosso modo, el que han aprovat fa un mes, escasament un mes. Dejarle a cada comunidad la potestad de organizar territorialmente su territorio en los estatutos. Acabar con las diputaciones y establecer las comarques, que esto es igual que la ley de veguerías que empezó en Cataluña. Sepamos de lo que estamos hablando, simplemente sepamos de lo que estamos hablando. Cuando en las comisiones bilaterales el gobierno de España y el gobierno de la Generalitat llegan a unos acuerdos y después, que es lo que está pasando con la nueva televisión, los incumple flagrantemente. Hombre, da poca credibilidad a un gobierno así. Y en materia educativa no les tengo que explicar a todos los presentes lo que ha habido que hacer. Y les puedo asegurar que hemos hecho mucha pedagogía en Madrid, pero mucha pedagogía. Y no se ha visto, porque al principio hay un principio, el Estado federal, la Constitución alemana está, es el principio de lealtad entre instituciones, también en nuestra Constitución, ¿no? Y el principio de la administración del Estado, el Gobierno de España, hombre, no, que nos dice el consejero, fíjate, de lo que te dice el consejero, y verás dónde acabas, hasta que se han dado cuenta. Y això no és el caso de València, tot el contrari. Jo li vaig proposar, inclús al propi president de la Generalitat, un pla de foment del valencià en les zones castellano-parlant, però no podem continuar aquesta deriva. Això és el context, i és molt difícil en un context d'aquestes característiques que aquesta iniciativa legítima, perquè és legítima, històrica i que no pretén trencar res, puga eixir, però que nosaltres estem a favor. Inclús el van ficar en aquesta comissió constitucional, van parlar en Rafa Fernando, el portaveu, perquè estiguera, i el delegat també s'ha implicat en aquesta qüestió, delegat del govern, vam estar parlant de Rafa Fernando perquè estiguera, perquè, ostras, meterlo ahí. Es que esto no es la declaración unilateral, que somos Cataluña, no tendréis que aplicar el método igual que digo en la comunidad.
una altra pregunta que fa Sarai Rodríguez, també per Isabel, diu: si el PP està a favor del dret civil valencià, per què el govern de Mariano Rajoy va impugnar la llei d'unions del fet? Perquè hi havia un informe de l'abogacía de l'Estat. I així, en fi, no tenim el recolzament de l'abogacía de l'Estat. En fi, hi ha una pugna jurídica important. Important. I es puc assegurar que se va a lluitar molt perquè aquest recurs no se ficara o se llevara. Una altra pregunta també. Se parla de candidats per a València ciutat que no són de València. No sé, eso es lo que puedo pedir el Partido Popular de la Ciudad de Valencia. No hay gente en el partido con Elena cuando la nuestra. Jo porté sang, jo contesté tot, sang valenciana i andalusa. Mon pare és valencià, de la Vall, de tota la vida, i ma mare és andalusa. Jo crec que aquesta terra, si té alguna cosa, està sigut oberta sempre. I així hem acollit a tot el món. A tot el món. Me pareix que és una visió, en fi, jo crec que n'hi ha que buscar les millors persones per a guanyar. Sincerament, crec en aquesta terra. Jo he viscut en la Vall i ara visc quasi en València. Em van acollir de categoria. Jo no és de Castelló, és de categoria. I crec que ha sigut una terra sempre oberta que mai li han demanat a la gent ni aquí resa, ni aquí besa, ni aquí vota. I jo crec que això és important. Tot el món que vulgui treballar i tirar endavant aquest projecte, crec que està. Ara se decidirà on se decidisca i la millor persona. I una altra també, com a responsable del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, com justifica la indefinició del PP de Castelló a favor de les normes del Puig? En Castelló n'hi ha una corrent, i en el Partit Popular també n'hi ha una corrent, no? És evident. Nosaltres sempre hem pensat la llengua valenciana, la vam ficar en el nostre estatut, que és la llengua valenciana, i ja en l'última etapa van dir aquesta llei de senyes d'identitat, van intentar revertir algunes coses que, els pactos i les situacions històriques ens van quedar. Jo crec que en el propi se va reconèixer als títols de l'honrat penal alguna oficialitat o algun efecte administratiu en aquella llei, intentant, i també en el Congrés del Partit Popular, on jo vaig ser elegida presidenta del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, alguns, Francesc Baixal, que està així, i Pedro Cuesta, van defensar precisament aquesta posició, no? Per tant, jo crec que el Partit Popular no té cap dubte de que està a favor de la llengua valenciana com a llengua pròpia i diferenciar de les altres llengües i la defensa de la nostra llengua, i de fet ho portarem en programa, i la llibertat que sempre ha sigut una constant en esta terra, no? I, l'última pregunta és quines millores pensa vostè que se podrien fer en la llei de custòdia compartida valenciana? Home, de moment no les tenim. Tècnicament, si les tinguérem, desconec en profunditat la llei de custòdia compartida. Sobre aquest tema també n'hi ha moltes... Jo és una cosa que va defensar molt, i de fet en la ponència social del Congrés del Partit Popular a nivell nacional, ho dic perquè aquestes coses no ixen, no? No se volia, perquè se va obrir un camp de debat, de qüestions socials, va ser la gestació subrogada, totes aquestes qüestions, però una va ser la custòdia compartida i vam aconseguir que se ficara en els estatuts que el govern d'Espanya, en aquest cas nosaltres no tenim perquè ha sigut anul·lat pel Tribunal Constitucional, se regularà una llei estatal de custòdia compartida. Me consta que el Ministeri està treballant i la té prou adelantada, però també saben tots vostès que no hi ha unanimitat política en aquest tema. El Partit Socialista no vol la custòdia compartida, encara que jo crec que és absolutament necessari. Si estem parlant juristes que n'hi ha que no, jutges, fiscals, això n'hi ha colors, però si estem parlant de la igualtat, de tota la igualtat d'homes i dones en una societat,
no puc entendre per què un home no pot assumir la custòdia dels seus fills. Al final, els fills són del pare i de la mare, i això també és igualtat. I sobretot, quan se produís una ruptura matrimonial, lo lògic i normal seria que la gent arribara en ares al bé comú del menor tutelat, a acords, però com sempre no és així, sobretot si n'hi ha algun treballador social, psicòleg o advocat que se dedica a aquests temes, sap que moltes vegades és impossible i els que han sigut alcaldes han vist com han tingut que en els retrets de la policia, o sigui també suposa en llocs de puntos d'encuentro familiar, arbitrar un lloc neutral per a que les parelles puguin guisar als seus fills, el qual me pareix una barbaritat, però la vida és així, i n'hi haurà, perquè és impossible guisar-lo. O sea, allí estaban en un lugar donde entraba por un sitio uno y entraba por otro. Per lo qual, jo crec que això n'hi ha que regular-lo, i està, i s'està treballant. I això va ser una conquesta, o se va ficar, per el Partit Popular de la Comunitat Valenciana, que se va lluitar molt per que això estiguera. Jo era vostè compartida, la llei sé que era prou avançada i a més una consensuat, la llei valenciana, en totes les associacions, perquè jo me vaig reunir en molts d'elles, així veig, i és un drama. Molts abuelos, familiars que no poden simplement per a disputes familiars i s'utilitzen els xiquets a disputes familiars o matrimonials. Pues ya es la última de las preguntas, doy la palabra a Enrique. Esteve, president de l'Europea. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Bona nit als tres ponents d'esta taula redona. La veritat és que ens heu deixat unes lliçons magistrals. La moral no ens l'ha deixat tan alta, però bueno, per almenys això sí. Jo crec que us podria dir així un poc en broma, per ser que no compreu massa marisc gallego, o sigui, perquè els gallegos no ens volen massa, no? Tindrem que canviar altres rutes. I és just, o sigui, el que ha dit la presidenta del Partit Popular i aquesta llei que va fer de senyals d'identitat està clar, o sigui, el que no vull veure vaixina és perquè no el vol, o sigui, que aquesta acadèmia se va... Aquesta acadèmia que no volem ningú, o quasi ningú, no? I que se va fer contra la voluntat d'una majoria del poble valencià, doncs, bueno, que fan falta 5 parts, no?, o 3 quintes parts de l'això, és pràcticament, o sigui, molt difícil en les situacions actuals polítiques, però també és cert, o sigui, per exemple, reconèixer, o sigui, que efectivament hi ha, com ha dit la presidenta, formes, bueno, de la que ens estan fent ara avui en dia així en el rapenat del govern del Botànic, no? O sigui, home, ofegar-nos no perquè no duguem ningú la botella d'oxígeno encara, no? Però sí, o sigui, fer-nos-les passar mal. I és cert, o sigui, justes, i aquesta casa sempre s'agraïda que precisament aquesta llei de senyals d'identitat va ser, diguem, una iniciativa de les conselleres del Partit Popular en aquell moment, o sigui, Lluís Santa Maria, al que li agraïrem i li agraïm, no? O sigui, aquesta consideració que tingué cap a l'obra penal al ficar-lo dins de l'Observatori de les lleis i la llei de les senyals d'identitat de la Comunitat Valenciana. I aquest, diguem, poder executiu d'aquí o aquí no, o sigui, estava això. Sí que és veritat, o sigui, que es falta desplegar i d'aniquilar-nos, no? Que pena. És una pena també, o sigui, que després de l'esforç que ha fet el professor Bonet, la presidenta del Partit Popular, o sigui, Isabel, i també l'amic José Ramon, el president de l'Associació de Juristes, doncs, bueno, a mi m'agrada tindre així a l'altre partit constitucionalista, Ciutadans, per escoltar-lo, a veure, perquè és important per saber com pensen, què diuen. Lamento de veritat, que no és que tingut, potser, compromisos adquiridos con anterioridad le impiden estar aquí, pero bueno, que no es que ha tingut el valor, la iniciativa de mi, no? És una pena, de veritat.
veritat. Però, bueno, no obstant, o sea, és una vespre com esta en la que hem tingut l'ocasió verdaderament d'assistir a un magnífic debat sobre el dret foral valencià, en el que hem tingut la sort de comptar amb tots vosaltres. Per a Rorat Penat ha sigut una gran satisfacció poder comptar amb el Josep Boni, en el Josep Bonet i en Josep Ramon Xirivella. A tots vosaltres, de veritat, als tres, us he de dir que gràcies per estar així, que esta és la vostra casa, esta és la casa de tots els valencians, de tots aquells que la volen, a València, Castelló, Alacant, a tots aquells que la defenen, a tots aquells que treballen i lluiten per ella. I jo estic convençut plenament que vosaltres, des de les distintes responsabilitats que teniu, esteu defendent este poble valencià. La veritat és que això de parlar de l'últim, jo volia fer algunes reivindicacions, diguem, a la presidenta del Partit Popular, però s'ha delantat ella moltes d'elles, no? Volia dir líos que ficara en marxa això que s'aprovava en el Congrés del Partit Popular, que precisament eren Pedro i l'amic Francesc, components els dos d'esta ciutat del govern. Però bueno, estic segur que ho tindreu en compte, i pronte, podrem gotxar els que consulten la pàgina web del partit, de que escriuen en el Verdadero Valencià, en el Valencià del poble, no? I poc més, és el que tinc dit, perquè, clar, no tenia a usar, de la bona gent i de la bona voluntat de tots vosaltres, no? I dir-vos ja, agrair-vos novament a tots vosaltres la vostra presència i que quedeu invitats, naturalment, i per vosaltres serà un goig, a que pugueu acudir a esta 134 edició dels Jocs Florals de la ciutat de la Reina València, que és el certamen més important de la llengua valenciana que se ve celebrant des de 1879. Moltíssimes gràcies, esteu convidats, espero la vostra presència i allí ja diré el que vull no dic ja per falta de temps. Moltíssimes gràcies.